Els xinesos els varen arribar fa anys amb els restaurants per bandera, però avui dia tot s'ha diversificat. En tot el cien, les tiendes, ropa, zapatos y los grandes almacenes que hay. Que China tiene tantísimo dinero, quiere salir, ¿vale? Entonces, familiares les invierte a ellos para comprar locales. Entre aquests grans inversors recents trobam hotels i tendes a la Milla d'Or de Palma o al carrer de Jaume III. A la Xina hi ha molts d'adobers i el següent sector a desembarcar és el turisme. El sector de turisme xinos no solament hi ha playa, perquè playa a tots sitios hi ha, i busca una cosa més concreta, cultural. Els xinesos inverteixen en negocis a les illes, però també trobam l'altra cara de la moneda, els d'aquí, que n'exporten cap allà. Una amiga mía empezó vendiendo una botella de cristal con tapón de corcho, sin etiqueta y sin registro sanitario en un mercado hippie. Un domingo por la mañana en San Juan de la Brilla. A partir d'aquí, el negoci d'oli d'oliva de Pedro Manuel Gallego no ha aturat de créixer. Ara gestiona 20.000 oliveres a Mallorca i 3.000 més a Eivissa. I mira cap al mercat asiàtic, amb la Xina al capdavant. De aquí fuimos a Alemania, de Alemania a Inglaterra, de Inglaterra a Francia, y ahora pues un poquito el siguiente paso, pues es otro poquito de aceite en Asia. Todos sabemos el potencial que tiene el mercado asiático para un producto de alta calidad o gourmet. Pedro sap d'olis, però gens de màrqueting ni té contactes a la Xina. Qui sí que en té és Felipe Lorenzo. L'empresa que gestiona assessora els empresaris d'aquí que volen expandir-se cap al continent asiàtic. Productors d'oli, hi ha demandes de productors de vi també, i també darrerament tenim una petició d'una empresa informàtica que té tecnologia turística. El potencial és immens, sobretot en la part del sud de Xina. És àrees com Hong Kong, Shanghai, on marques com Eivissa o Mallorca comencen a ser molt conegudes. Les institucions autonòmiques també han declarat la seva intenció d'impulsar l'intercanvi comercial i turístic amb la Xina. La comunitat xinesa resident a les illes ha crescut molt en els darrers anys. També els seus esforços per adaptar-se a la societat de les illes i per donar a conèixer les seves tradicions. Una bona mostra és la celebració de l'any nou xinès que ha acollit avui el barri de Pere Garau. Aquí viuen uns 8.000 dels 10.000 xinesos que hi ha a les illes. La comunitat xinesa se ve una imatge que és molt cerrada. Des de l'associació, nosaltres treballem que hem creat unes fuentes per conèixer més la la comunitat xina, a la societat mallorquina, i crec que la comunitat xina també coneix millor la cultura local també. Perquè sempre estem considerant que quan hi ha més informació, hi ha menys conflictes. Llavors, crec que hem de conèixer els veïns. A primera hora del dematí s'ha celebrat el tradicional Ball del Drac, que com a mostra d'aquesta integració ha estat batiat com a PEP per l'Associació Cultural Xinesa de les Illes. Avui, a més, s'ha ballat a ritme de xeremies. La veritat és que jo penso que una ciutat intercultural és una ciutat molt més tolerant, molt més oberta, no? I jo sempre dic que, independentment d'on s'hagi nascut, tothom és ciutadà de Palma, no? Jo crec que aquesta associació de Xina de les Illes Balears està fent una feina molt important de compartir cultures, no? I demostrar el millor que tenen, les seves celebracions i, sobretot, mesclades amb la nostra cultura mallorquina. També hi ha hagut temps per als castellers, mentre que dues nines xineses han interpretat la balanguera. Tot un caramull de detalls per mostrar la integració d'aquesta comunitat a la societat de les Illes.